Nou front comú per aturar els parcs eòlics projectats a la Terra Alta. Una dotzena d'entitats de sectors econòmics, socials i polítics de la comarca s'han coordinat per presentar a la seu territorial del Departament d'Empresa i Coneixement de la Generalitat una sèrie d'al·legacions contra els projectes de parcs eòlics que afectarien espais d'alt valor natural ubicats en els termes municipals de Prat de Comte, Pinell de Brai i Benifallet. Les al·legacions pretenen l'argumentació i demostració que els projectes, amb més de 15 anys d'antiguitat, han quedat obsolets i es contradiuen amb la catalogació que no contemplen la situació econòmica i paisatgística actual. Estem al 2019 i estem intentant implantar projectes que van ser aprovats el 2006 i el 2002. Per tant, argumentem també la caducitat i, per tant, que no es podien implantar aquests projectes. Estem també argumentant que els estudis d'impacte ambiental i les avaluacions d'impacte ambiental que es van fer el 2002 i el 2006 no són vàlids actualment. Els terrenys afectats han canviat de categoria. Actualment són terrenys que estan a la xarxa Natura 2000, que estan al PEIN, que tenen alt valor natural. I, per tant, considerem que, en tot cas, la ponència ambiental hauria de tornar a estudiar aquests projectes, perquè no pot ser que un projecte estudiat el 2006, amb els canvis que hi ha hagut de categoria del sòl, amb els canvis ambientals que hi ha hagut, es puguin implantar el 2019. Demanem que siguin aturats, demanem que, en base a les noves categories dels terrenys i en base a totes les argumentacions que hem exposat, que siguin desestimats i que s'arxivin aquests procediments i aquests projectes que ja us diem. Estan aprovats el 2002 i el 2006, estem al 2019, ara volen executar uns projectes que fa anys i anys que van ser aprovats, i per tant la realitat del 2002 i el 2006 no és la realitat que tenim actualment, i per tant, tant a nivell legal com a nivell social, la Terra Alta no pot anar assumint més projectes dels que ja va assumir. No? Els ajuntaments dels municipis afectats, el Consell Comarcal i el Consell Regulador de la DEO Terra Alta s'uneixen a les al·legacions destacant que és un problema de comarca afectada per la massificació eòlica. No presentem unes al·legacions només per un tràmit molt concret, sinó que el que volem exposar aquí és posar sobre la taula el model eòlic de la Terra Alta i per tant poder treballar de forma comarcal. La massificació és un problema que ve de lluny. Tots els partits que representem a la Terra Alta i tots els seus ajuntaments majoritàriament, el nostre posicionament és en contra de la massificació eòlica i per això estirem treballant. Els cellers estem apostant per una economia de futur, estem creant llocs de treball, la DEO Terra Alta afortunadament és una comarca emergent i la veritat és que una massificació eòlica seria destructiva per al nostre enoturisme, no? que tan important és aquest paisatge dintre del món enoturisme. Estem despoblant-nos, estem pobres, estem envellits, tenim una situació a nivell social i a nivell econòmic difícil i encara per a colmo el que tenim que fer les associacions, les entitats, els ajuntaments és dedicar esforços a combatre a la Generalitat, a les seues amenaces i a la seva imposició. A més de les al·legacions dels projectes de Tossa Mola, d'en Pasqual i Los Aligars, ubicats als termes municipals de Prat de Comte, Pinell de Brai i Benifallet, nous projectes afectaran els municipis de la Fatarella, Batea, la Pobla de Massaluca, Vilalba dels Arcs i Horta de Sant Joan.